Sí, gràcies. Bé, en primer lloc, agrair al Miguel Ángel la seva intervenció i, com ha explicat, l'Alfon va ser detingut i condemnat a 4 anys de presó per l'Audiència de Madrid, acusat de tinença de substàncies explosives durant les concentracions de la vaga general del 14 de novembre de 2012. Durant aquest procés judicial es van cometre diverses irregularitats, com el trencament de la cadena de custòdia de les proves o el fet que no es tingués en compte, com deia la regidora, que les petjades que hi havia a la motxilla en què suposadament es van portar els explosius no concordaven amb les de l'Alfon. Tampoc es va tenir en compte cap ni una de les declaracions aportades pel testimoniatge en la seva defensa, només tota aquella informació aportada per la policia, deixant en evidència un cop més l'abús de la força del poder i la manipulació de la informació i les proves que determinen el greuge de la sentència. Per tant, no només existeix un muntatge policial alimentat per interessos polítics, sinó també cobertura judicial per dur-ho a terme. Som conscients que es tracta d'una detenció totalment injustificada, emmarcada dins l'estratègia dels cossos repressius de persecució política i policial del jovent organitzat. La finalitat d'aquesta detenció, com de moltes altres, és assenyalar i aplicar l'estratègia de la por i la intimidació per debilitar els moviments socials, que davant la situació d'emergència social que estem vivint són més forts que mai. Ens trobem davant d'un nou exemple de violència per part de l'Estat que pretén estendre la por entre la població buscant la desmobilització social i el silenci mediàtic, però no aconseguiran que això succeeixi. Seguirem reivindicant la llibertat de tots els presos polítics i, evidentment, la llibertat d'expressió en un estat suposadament de dret. Seguirem condemnant la repressió i persecució ideològica de la dissidència que es volen intensificar amb diverses lleis injustes i la reforma del Codi Penal. La candidatura d'Unitat Popular votarem a favor de la moció i fem públic el nostre màxim suport a l'Alfon i a totes aquelles que segueixen a la presó sense raó de ser.